ha sigut el trofeu UPV més disputat. La 25a edició ha estat marcada pel calor, 12 hores ininterrompudes d'esport a la Universitat Politècnica de València, on els alumnes volen la victòria. El trofeu UPV és la única competició en la que cada deportista compite bajo les sigles de su escuela o facultat. Entonces se convierte en una competición muy especial. Tota la comunitat universitària pot participar en les diferents competicions que hi ha: tenis taula, frontó, vòlei platja o bàsquet. I així fins un total d'11 esports. Però s'ha d'escriure a cada escola o facultat. També és dia d'exhibicions, assessorament esportiu i classes obertes on poder participar. Aquí en la universitat tenim el Chikun adaptado. Y es un sistema que viene también de la tradición china, tanto como el tai chi. Y bueno, hoy vamos a mostrar ambas disciplinas. En la 25a edició, el trofeu UPV ha continuat augmentant el nombre de participants. I la resposta de tots els involucrats en aquest dia, malgrat les altíssimes temperatures que s'han pogut suportar, són molt positives. És un dia per a gaudir de l'esport, disfrutar de l'ambient i... y patir un poco de calor. Es una manera de desenvolverte un poco por toda la actividad que tenemos ahora de proyectos y entregues y ahora con vienen los exámenes y todo. La superación, la concentración y el esperit de equipo han marcado toda la jornada. Pero a la hora de las finales, todos quieren ser campeones y tener el privilegio de conseguir el trofeo UPV. Emocionante porque hemos tenido que patir hasta los penaltis ahí al final, pensándose ya que esto... que no aconseguíem, però bueno, hem remuntat, hem arribat a penaltis. Això encara fa més unió i més bon rotllo. Al final hem quedat 1-1, hem marcat el passe que em fa Carlos i el porter Ix i la marquem en seguida. I després hem aplegat a penaltis i ahir en el tercer penalti a parar Roman el penalti i tenia que marcar-lo i l'he marcat. El trofeu el guanya aquella escola o facultat que més punts té i s'aconsegueixen arribant a les semifinals i a la final. Només dues escoles han aconseguit la possessió d'aquest trofeu: l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials l'any 1999 i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria del Disseny l'any passat. Aquest any ha estat molt igualada la classificació, on només per un punt de diferència no ha guanyat la facultat d'ADE, sinó que ha sigut la de disseny, que comença de nou un cicle per poder aconseguir un segon trofeu. Ha sigut una sorpresa, ha sigut totalment una sorpresa i, bueno, per a mi és molta emoció perquè ja deixo el cargo quasi i la verdad muy contento. Malgrat les altes temperatures, la comunitat universitària no ha volgut perdre's aquesta jornada esportiva i ja comença a pensar en els entrenaments per al curs que ve.